Cada vegada més arriben als serveis socials problemes complexos de difícil abordatge que afecten moltes persones. Per tal de buscar noves maneres d'acompanyar la ciutadania per trobar resposta a aquest tipus de situacions, diversos centres de serveis socials han apostat per projectes que aborden la problemàtica des d'una òptica comunitària. La falta d'accés a l'habitatge és un exemple d'un d'aquests problemes. Per això, diferents centres de serveis socials es posen a treballar conjuntament per abordar aquest tema amb la ciutadania afectada. Van començar fent converses amb veïns i veïnes per recollir necessitats i construir propostes de millora de les seves situacions. Ha sigut un procés molt xulo perquè la veritat és que, clar, també el rebíem en un altre format, perquè els despatxos, ho sap tothom, són grisos, conviden poc a xerrar, però vam transformar una mica l'espai per fer-lo sentir una mica més acollidor. El que ha estat molt interessant ha estat poder treballar des de la horitzonalitat. Nosaltres el que fèiem era conduir el grup, però eren elles mateixes que amb els seus sabers, amb la seva experiència, anaven enriquint i aportant elements dins del tema de l'habitatge. I també van recollir, que és un dels aspectes més importants, el tema dels sentiments. Com es van sentir aquelles famílies que estaven en un procés de desnonament o de pèrdua de l'habitatge? Aquest procés ha permès als professionals treballar de forma més horitzontal i incorporar els coneixements i sabers de la ciutadania, així com generar nous espais de relació. En el cas del Centre de Serveis Socials del Raval Sud, els veïns i veïnes i els professionals estan treballant en la construcció d'un conte com una eina que sigui útil a les famílies per explicar el procés de desnonament als seus fills i filles. Hem reunit unes 10 famílies, 10 dones del Raval perquè ens aportin les seves vivències. Aquestes vivències són situacions, famílies que ja han viscut la situació del desnonament del seu habitatge o famílies que encara estan en el mateix procés. Va ser un moment molt de cuidar el vincle aquest amb les famílies que ho estan passant malament, el poder apropar-les a un lloc on elles podien expressar i podien participar d'una eina que ajudarà més a més a futures famílies que passin per aquí. Me he visto muy reflejada, mucho, porque yo también lo viví. También tuve que ver cómo mi hijo cogía su mochila, hacía sus cosas que más le gustaban y las llevaba al instituto para que se las guardara el asistente social de ahí. La metodologia comunitària facilita l'accés de les persones a recursos i informació, genera espais de relació i permet que es prengui consciència de la capacitat col·lectiva d'autoorganització per trobar respostes a les necessitats viscudes. No és només una qüestió d'habitatge, és perquè és un tema que ens preocupa molt a nivell de ciutat, perquè realment no tenim respostes a la problemàtica de ciutat que tenim amb l'habitatge, però poden ser altres qüestions que preocupin o que siguin una motivació pels ciutadans, i tant, és totalment extrapolable a altres temàtiques.